Balanç positiu de la campanya d'incendis forestals a les Terres de l'Ebre. L'inici de l'estiu va estar marcat per les pluges, sobretot els mesos de maig i juny. Tot i això, a mesura que avançava l'estiu, el risc va augmentant fins a haver de tancar espais naturals durant dues etapes. Sobretot, el risc se va disparar pels forts vents. Això probablement va evitar que se creessin nous focs. Ara s'ha fet balanç d'esta campanya. Durant tot l'estiu, a les Terres de l'Ebre han cremat 27 incendis forestals, dels quals el més destacat va ser el del Perelló, que va calcinar una vintena d'hectàrees, unes dades que qualifiquen de positives. Esta campanya 2023 bàsicament se caracteritzava, abans de començar la campanya, perquè teníem un molt alt risc d'incendi, per tant preveíem una campanya que podia ser crítica i en canvi la tanquem en un balanç molt positiu. Les condicions de Terres de l'Ebre no ha portat, o sigui, no ha sigut significativa al total d'incendis de tota Catalunya, i el que també passava anys anterior, que la mitjana de cada 10 anys, 7 anys, l'incendi més gran es produïa a Terres de l'Ebre, doncs com que tenim el foc i el bosc en millors condicions, doncs és més complicat que sortim al rànquing de grans incendis des de l'últim, que va ser el 2019, el de la Ribera d'Ebre. El 85% dels focs d'aquest estiu han cremat menys d'una hectàrea. En destaquen dos més a Tivissa provocats per una tempesta seca. Tot i això, la majoria d'incendis forestals que hi ha hagut han estat provocats pels humans. Els agents rurals continuen demanant prudència també fora de l'època de l'estiu. La vegetació continua estressada d'un estiu molt sec, amb molta calor, de molts mesos de sequera. Llavors, és el moment més que mai, i em repeteixo potser, de fer prevenció. Durant el mes d'agost hi va haver 4 episodis de risc extrem d'incendi en què se va haver de tancar diversos espais naturals, entre ells el port, Cardoboix o la serra de Tivissa, uns moments en què la major part de la ciutadania va respectar la prohibició d'anar al bosc. A Terres de l'Ebre la ciutadania té una gran cultura de l'emergència, perquè en tants tancaments, tantes situacions que ens hem trobat, realment no hem tingut ni un sol episodi de conflicte amb una persona que li està restringint un accés. Volem agrair des de la delegació, des del Departament d'Interior, la comprensió que han tingut en aquests dies, que han hagut de fer entre tots un esforç ingent, cossos operatius i societat civil, per tal de poder fer aquests tancaments. Durant l'incendi del Perelló va ser el primer cop en què se van utilitzar les alertes mòbils de protecció civil, una eina que serveix per informar la població de què ha de fer en cas de tindre un foc proper. La Direcció General de Protecció Civil disposa d'una eina per a poder avisar la població, però aquesta eina per avisar la població ha de ser el cos de bombers qui ens determini a quina població s'ha d'avisar i quin missatge se li ha de donar. Les comarques que han tingut més dies que el risc d'incendi ha estat la Ribera d'Ebre i la Terra Alta, que, per exemple, durant el mes d'agost han estat un 88% en dies de perill. Per la part baixa, el Montsià està a la comarca amb menys dies en risc.